Gràcies, senyor president. Mire, no és això el que apareix en el seguit de preguntes que se preparaven per als tècnics. El problema no és el llenguatge assequible o no dels tècnics, o més tecnològic o no dels tècnics. El problema és que vostès van donar instruccions precises a tots els membres de FGV per a que digueren exactament el mateix davant dels mateixos temes, fora qual fora la forma en què se realitzaren les preguntes. Van donar l'ordre i la consigna que l'accident va ser un accident inevitable i no una deficiència tècnica. Li pregunten el que li pregunten i se desenvolupa com se desenvolupa la comissió, els tècnics han de defensar que el sinistre va ser un accident i que la línia 1 en la que se va registrar aquest accident és segura i sobre la mateixa se porta un plan de millores que s'està complint escrupolosament. Se'ls va donar la consigna que la causa va ser l'excés de velocitat i els tècnics havien de defensar que la causa de l'accident, entre cometes, va ser l'excés de velocitat i que aquest excés de velocitat no pot ser atribuït a cap deficiència ni a cap deixadesa de responsabilitats. I en quant a l'actitud, se'ls va donar la consigna que en l'informe de la consultora contractada per vostès per aleccionar als tècnics específics d'estratègies discursives i gestuals i explica com sentir-se segur per afrontar les preguntes de manera de resultar creïble. Vostès van alliçonar als treballadors de FGV per a resultar creïbles, perquè vostès van alliçonar als tècnics per a contar mentides o almenys per a ocultar la veritat. Perquè si no, per què en el qüestionari n'hi havia 3 preguntes que per a mi són absolutament definitòries de lo que vostès van preparar? Una, ¿por qué los procesos de revisión han disminuido en cantidad y calidad en los últimos años? Vostès preparaven als tècnics per a aquesta pregunta, perquè vostès sabien que els processos de revisió havien disminuït en quantitat i en qualitat en els últims anys. Una altra pregunta. Con el accidente de 2005 que tuvo lugar en Picaña quedó claro que el sistema FAP era insuficiente. ¿Por qué desde entonces no se han tomado medidas de seguridad en la línea 1? Esta pregunta la feren vostès, la prepararen vostès, la consultora. Per què? Perquè sabien que vostès no havien reaccionat des de l'accident de Picaña de 2005. Vostès sabien que el sistema FAP era insuficient i vostès sabien que la línia 1 no era segura, perquè si no, ¿a qué les preguntes, senyora consellera? ¿A qué les preguntes? Y la última, ¿cree que con el sistema de seguridad ATP o poniendo una baliza antes de la curva se hubiera podido evitar el accidente? ¿Vostès sabien que en el sistema ATP o en el sistema ATO y posant una ballissa davant de la curva o simplement reprogramant la ballissa existent, este accident se podia haver evitat? Vostès sabien que l'accident era evitable. Lo més trist d'això, senyora consellera, lo més trist d'això és que vostès ho sabien. I en comptes de reconèixer que per falta de pressupost, per falta de diligència, per falta de lo que siga, vostès no havien reaccionat a temps per a fer la línia 1 segura, el que se dedicaren és els diners públics a ocultar la veritat, mitjançant una consultora que tenia que alliçonar als tècnics. Això a vostè li pareix decent, senyora consellera? Vostè sap com ha caigut això en els familiars de les víctimes? Vostè sap lo trist que és perdre un familiar i damunt no saber la veritat i damunt que el govern que té que donar suport i consolar estiga gastant-se els diners per a mentir-te? Vostè sap el que és això, senyora consellera? Vostè s'ho pot imaginar? Pot tenir la mínima sensibilitat d'empatitzar amb els familiars? Vostès prepararen preguntes perquè sabien les respostes. Vostès sabien que la línia 1 no era segura. Vostès sabien que no s'havien invertit els diners com calia en la seguretat de la línia 1. I en comptes d'invertir els diners en seguretat, van invertir els diners en mentira. Això, senyora consellera, al meu parer és una indecència. I poden pintar-ho com vulguin, però això és una cosa que des dels poders públics no s'ha de fer. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies.